Thank you.
fet ara era de cantant. Això que has fet ara, aquest dat, era de cantant. I el que has fet abans era de cagallonet de mosca. Ho entens? Què vols ser, cagallonet de mosca o vols ser cantant? Doncs no cantis com un cagallonet de mosca, carinyet. El problema el tenen els altres, que no fan aquesta veu. Tu canta amb la teva veu. Tot! Oh, aquí és com si haguessis d'anar agafant aire cada vegada. Tot panis cenicus figuris terminum. Ole. Com un torero. Tot panis... No agafes aire. Tot panis... Agafa aire en la boca, dat. Que semblava que te'n passaves al piano. Oh, però ara sí que has agafat aire. Doncs divendres ja vindràs amb el Cor Vivaldi? Sí o no? Sí. Però vols venir? Sí. Vale. Divendres, quan vinguis a l'assaig, jo et presentaré i diré, aquí teniu aquesta nena, que es diu Marta Martín, que serà recluta, i llavors jo et diré, què ens cantaràs? Perquè jo sempre faig aquesta broma, saps? Sempre li dic als reclutes, bueno, reclutes, què ens cantareu? I llavors, ai, no sabia de cantar. I jo, per favor, clar que sabia de cantar. I llavors tu has de dir, jo cantaré Panis Angelicus de César Franck. Com ho veus? Vale. Això, Panis Angelicus de César Franck. Vale. Sí? Sí. I llavors diré, ah, molt bé, i jo t'acompanyaré. Com ho veus? Vale. Sí? Adéu, adéu. Moltes gràcies. Adéu, a vosaltres. Adéu. A veure, Marta, t'explico. Ara tu entraràs al cor com a reclutilla, d'acord? Però això no vol dir que cantis al cor. Has de cantar als concerts? No, encara no vas als concerts, vale? Només tens dret a anar als assajos. Vale. D'acord? Per ser oficial et farem una prova, però això serà més endavant. Aquesta nenúfar que veieu aquí és un recluta. Dieu-li a què té dret un recluta. A res. A res, ni a la vida. Bueno, a veure, Marta Martí, tu ets recluta, no? Ja saps que els reclutes aquí, quan entren els reclutes, què fan quan entren els reclutes, noies? Canten una cançó. Què ens cantaràs? Panis Angelicus de César Franck. Vols dir? Però això tu ho saps, tu? Sí. Bueno, va, doncs canta Panis Angelicus de César Franck. Però pensa que aquí el jurat, si considera que no tens prou nivell, dirà, cap a casa. I sobretot el nom és terrible, eh? Veu? Sí, sí. Ah, doncs vinga, va. Tres i... Respira, respira. Respira, respira. És el teu gran moment. Mai un recluta s'ha atrevit a cantar res. No?
Vinga, pa, directament. Tres i... Pa. Seu allà. O sigui, quan ja siguis oficial, aniràs ja amb concerts a cantar. I aniràs al Liceu, al Conservatori del Liceu, que jo hi he anat. Va. Bé, nosaltres estem molt contents que la Laia hagi entrat. Doncs, en fi, si teniu alguna pregunta a fer, doncs, en fi, ara és el moment. O sigui, parleu ara o calleu per sempre. Ah, és que preguntem, vist, hem llegit les instruccions, que evidentment doncs, compartim totalment, què és aquell rigor, aquells hàbits, aquella manera de fer, tot això que és clar, que no es veu gaire, però que és anar-se ordenant la vida d'una manera determinada i cada vegada amb coses més, amb un rigor, amb una exigència més alta, no? Mm-hmm. I això ho veu, i aleshores ho ha valorat, i han dit, ja, hi haurà dies que això no ho podràs fer perquè hauràs de fer això, perquè això sí, té la vida ocupadíssima, clar, com tots els nanos, clar. I això haurà de triar, aquest és el sí, tema. Forma part de l'educació, això, no? No. Oi que sí? Sí, bueno, sí. Una altra de les coses sí. que nosaltres aquí fem intensament també, és el cuidado corporal, és a dir, que insistim en que vinguin amb olor a primavera, i olor a primavera vol dir doncs, que n'hi hagin olors estranyes per entremig. És molt important perquè treballem molt junts sempre i ens canviem i estan a l'escenari una a tocar de l'altra i pensem que això és una... Aprofitem la benentesa per crear bons hàbits, no? Molt bé, sí. Bueno, fantàstic. Tu com ho veus, això? Bé. Perfecte. És una dona de poques paraules, però el que diu ja no cal afegir-hi res més, no? Concisió i precisió en el llenguatge. Això és important. Mira'm la boca. No. Estiguessis dormit, saps? Has d'obrir això. S'obre? Sí. Torno. Apreta. S'obre? Sí. No! Ho hauràs de practicar a casa, d'acord? Vale. Seu.
practicaràs la respiració i faràs aquest exercici. No! Sí? Vinga. Laia, et toca. Mira'm. Mira'm els ulls. Mira'm bé. Així, val? Passa la pàgina. Agafa l'altra i mira l'Òscar. Passa la pàgina. Agafa l'altra, mira l'Òscar. Cert. No. En plum, no. No, no podem fer soroll. Imagina't 40 persones fent. No, no. Passes la pàgina delicadament. Oi? No. Ai, però no riguis. És que em fa riure. Però t'has d'acostumar perquè estem en escena ara. Saps què vull dir? És a dir, el públic t'està mirant. No és que miren allà una nube. Tots blaus, no, miren un per una de les persones i diuen, mira aquesta, sembla la meva cosina, mira l'altra, s'ha equivocat, hi. El públic també fa aquestes coses. Oh, mira aquesta nena que bé que ho fa, que no s'ha despistat, tan petita com és i no s'ha despistat ni un moment. Vinga, som-hi. Tornem. No, no. No. Sí. Escolta, m'ho explicaré. Has de mirar cap aquí. Entens això? És el teu cap i la partitura. Primera lliçó. Però la primera lliçó no s'ha de repetir cada segon. Vale? Vinga. Gràcies, noies. No hi ha més temps. Gràcies. És molt important, però molt important, que aixequis el cap en tot moment, perquè tu ets petitet allà. Si estàs així tota l'estona, no et veurà ningú, diran, què fa aquesta nena? Saps què vull dir? Encara que estiguis molt nerviosa, has de dissimular. D'acord? Més important és dissimular. Has entès? Sí? Mira, veus? Les primeres llàgrimes del mosquitet. Però ara ja no plorarà més. Corre, va. Passa cap allà, mosquitet. I sobretot, allò que hem quedat que miraries, eh? Vale? Sí? D'acord? Sí? Vinga, doncs va. Apa, aire, que la Maria del dia t'educarà. Mira, tothom plora, eh? Clar, Laia, tranquil·leta. I també plorat, eh? Són correccions, d'acord? És a dir, t'has d'acostumar que hi haurà moltes correccions, d'acord? I llavors, si tu mires així per sobre de les gafes, has de mirar amb el cap amunt, d'acord? Laia, m'estàs sentint? Sí? El proper dia ho hauràs de fer tot sola, eh? Ei, Laia! Tens el rímel i tot? Sí, vale. Et poso el rímel ara, sí? I així pares de plorar. Això marca les ulleres, llavors. Home, ja veurem.
tots? No et deixes res? Has posat això aquí allà? Sí. A la bossa? Sí. I els manguitos allà penjats? Sí, jo també. Perfecte. I tu també ho has deixat sí. tot al seu lloc? Sí. Vale, doncs vinga, de cap de setmana. Va. Que descanseu molt. I moltes felicitats. Benvinguda a la família. Coco! Señor Plano, oh pobre, come la carbonilla, este señor Plano, que come la carbonilla, ole. Oscar. ¿Qué pasa? Un segundo, no res, sisplau. ¿Qué pasa? Feina, feina. A veure, acabo de rebre un mail que estàvem esperant fa molts dies del concurs de Tolosa que finalment ens han ratificat que hi anem, vale? Això està bé. Ara! Nois! Només que hi anem, només que hi anem, no que ens donaran un premi. És que hi anem. Bueno, la cosa és que tot té la seva cara amable, Lisa, i la seva cara menys amable. La cosa és que a partir de setembre, muchachos, descanseu molt aquests mesos, perquè a setembre ens espera Frau Gretchen, eh? Per tal de fer tot el tema coreogràfic. I penseu que no serà fàcil, eh? O sigui que ens haurem de posar a treballar from the very beginning. O sigui que descanseu molt, perquè al setembre... Off we go. Vale. I ara, com diria el senyor Plas, ja us podeu girar. Pateixes amb altres cors que normalment acostumen a ser cors mixtes. Com vam anar a Barna nosaltres l'any 99, hi havia un cor suec, que és el que va guanyar, un cor filipí fantàstic, una màquina. Doncs ens van confirmar que no ens havien donat el primer premi justament perquè el cor havia estat massa seriós. Que dius, home, però mira que vam cantar. No, no, sí, clar, però faltava una miqueta d'alegria i tal. Bueno, i en realitat la traducció era que faltava que es moguessin, almenys amb una peça, almenys amb dues peces. No, s'ha de mirar i s'ha d'intentar fer. I si es fa, ben fet. Molt bé. Goodbye, dear Jubilee. Un altre moment. Adéu, Tacadorina! Guapa. Però jo ja fa molt de temps descansa, que no el veig. Bon estiu. Adéu. Adéu. Vinga. Bon estiu. Hola, bon dia, què tal? Com esteu? Sí, una cara de salut. Com estan les vacances? Bé. Ahir t'he canviat de pantalons. Si has d'estar més còmode, sí. Des d'aquí? Bueno, benvingudes a l'escenari
del certamen internacional de Can Coel de Tolosa. Això és el que us trobareu per poder-vos moure. Aquí darrere hi haurà una tarima, que ja veurem si utilitzarem, i el piano estarà per allà arraconat. Aquest serà l'espai que tindrem útil per fer això. El certamen Coral de Tolosa, que és un certamen molt competitiu. Tan competitiu que s'hi ha d'anar molt preparat. I per això ens posem a treballar avui, amb la Margarita. D'acord? La primera seqüència és un aquí, dos, tres, quatre. Amb les palmes a dalt i estirades, estirades les palmes. Cuidado que no sigui això, que sigui realment una creu, que no estigui aquí, sí? O sigui, seria ta, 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 ta. Passin. I. Ara, sí? Que tu fas. I, vale? I això és el que fa diferent. Pa, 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 pa. Vale. Massa alts els braços aquí i massa girat quan vas cap allà. Germanes, se col·locotos, se col·locotos. Vull això. Se col·locotos, est. No, se col·locotos, est, apates. Se col·locotos, ja. Tres, i. Se col·locotos, est. Afinació. L'afinació, què és l'afinació? Què és l'afinació, don Guillermo? No, una cosa no és. Important, només important, és només important, bebè dragón. Què és l'afinació? L'afinació ho és tot. Tot. Mireu el piano. Mira que bé que toco. Bueno, m'he equivocat amb algunes notes, jo volia tocar. Diferent, que sí, ara estava millor, perquè havia encertat les notes. Si no encerteu les notes, per bonic que sigueu, per preciosos que sigueu, simpàtics i ditxaratxeros, no està afinat, o sigui, no val. Ho enteneu, això? L'afinació és el tot. No hi ha afinació, no cal que en parlem més. És una porqueria. És dura la vida, eh? L'afinació ho és tot. Doce, ¿no? El cane suyo creo que es bastante ancho, ¿no? O 14. ¿Sabes qué pasa? Que es la que vamos a un concurso en noviembre. Un concurso en el que estamos preparando dos piezas de las que cantamos con movimiento. ¿De qué concurso se trata, Margarita? Es un concurso en Tolosa, pero en Tolosa del País Vasco, no en Francia. Pero es uno de los concursos internacionales más importantes. Sí. Pero vamos a competir con coros muy importantes. Ah, para que nos quedan guapos. Son, ya puedo bailar bien. Casi después. Iguales. Sí, ¿no? Bueno, ¿qué fem avui aquí? Faré la prova del Cor Vivaldi per passar
i canta el Cor Vivaldi amb els seus concerts. Sents tu? Com ho sents, tu, això? Una mica malament. Una mica malament per què? Perquè he desafinat. Sí, el problema està en que, com que la boca està poc oberta i hi ha poca pressió d'aire, la veu no surt afinada. Has de seguir treballant, obrint més la boca, tota la qüestió tècnica de la pilar, l'aspiració, perquè hi haurà un dia en què no sé quin és el dia, ni sé quin mes, que donaràs la volta. Que donaràs la volta i trobaràs la manera de cantar aquesta. Però això passa també perquè a l'assaig no cantis tant com escoltar, que escolta molt la manera de produir allò quan es diu, no, rodó, no sé què. Doncs això és molt important. La petita diva em va dir que havia d'escoltar els altres. Clar, la petita diva va aconsellar bé. Constante, critime. No hi ha una E, no? És costante. Constante, critime. No, constante, credime. Ardente del matí. Vale, Lara, per la classe que ve. Aquesta i l'esperança amb la lletra, si us plau. Ben fetes. D'acord? Bueno. Som-hi, petita diva, va. Spande sullio. Spande sugli uomini, sobre los hombres, divin fulgor, esplendida luz. Mira, he perdut la partitura. Què? Mira. Un dia vaig estar fent classe de cant, llavors vaig deixar aquí sobre. No, però és que això, o sigui, va ser ahir. No, perdó, ahir, avui. Òscar! Però tens el Mozart allà dintre. Si el té tothom, el Mozart. No hi ha Mozart. Com ella no el té. és que el vaig deixar. És terrible. Aquesta és la meva i aquesta és la teva. Dos temps abans, eh? És d'aquelles veus que tant en tant van passant per aquí, que tu ja saps que passen això. Però d'aquestes veus així n'hi ha poques, n'hi ha una, dues, al cor, no? Potser tres. Però tu cantes això, però
Sí, home, és emocionant perquè ets una nena jove i ho fas bé i cantes, però no, no hi ha res, el teu cor no està, no està cantant això. O sigui, ho cantes, però cantes com si cantessis un, no sé, la declaració d'Hisenda d'aquest any. Vull dir, no té més emoció. Has de posar una mica d'emoció. I l'emoció només es posa, és que no sé, escoltant l'idioma, és que no, és com si fos un idioma estrany per tu, això. És això, és que queda una miqueta gèlid. Una miqueta com... Sí, com fred. 7 i 8, i... Obre'm els ulls, obre'ls, obre'ls, obre'ls. No, no estàs obrint els ulls. Obre'm els ulls. Més, obre'm els ulls. És que no puc més. Sempre es pot més. El no puc no existeix en dansa. Va, obre els ulls, obre'ls. Millor. I tu, obre els ulls. Més, obre els ulls. Obre, obre, obre. Bé, bé, molt bé. Com els meus, obre, obre, obre. I tu? Tu sí que ho fas bé. I tu? Obre els ulls, tu també ho fas bé. I tu? On són els teus ulls? Obre els ulls. Com que no pots obrir els ulls? Obre els ulls. Ja els tinc oberts. Home, ja ho sé. No, és que no puc més. Sí que pots. No puc no existeix. Obre els ulls. Obre, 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 obre. Obre els ulls, obre'ls. I tu? Més encara, no, són petits. Mireu-vos i obriu els ulls, les dues. Molt bé. Sí, quina llàstima les ulleres. Molt bé. Fantàstic. Menja'm. Menja'm. Ara. Millor, millor, torna-hi. Oh. Fes-me por. No em fas por. Va, fes-me por. Més, insulta'm. Amb els ulls. Insulta'm amb els ulls, diguem, idiota, pesada, que ets una pesada, que ja n'estic tipa de tu, va. Que n'estic tipa de tu, que ja portem molts xicots tota la setmana. Insulta'm! Més, no, més intenció, més intenció, més intenció. Oh, no, és massa bona. Ets massa bona. Necessites insultar-me amb els ulls o estimar-me amb els ulls, vale? I ara vull que m'insultis, vull que facis una mirada penetrant, lluny, amb molta força, d'acord? Una vegada més tots, 5, 6, 7, 8, i... Oh! Ulls, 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 vale. Molt millor, vale? De dalt a baix i passem a un altre grup, sisplau. Anem. Doncs, noies, a veure, el motiu que utilitzem aquests 10 minutets, que seran 5 finalment, per veure aquest vídeo de l'últim concert que vau fer del Mozart, Rossini i Schubert l'any passat, és perquè veient-lo me n'he donat compte de que realment hi ha un problema escènic de forma d'estar a l'escenari, i en un concurs en què són 15 minuts de música, 15, no una hora, 15 minuts, el jurat s'ha d'impressionar amb molts diferents capítols, l'afinació, la qualitat de les veus, la interpretació, però també l'escena. Vale, ara vull que pareu atenció. Veus? Lucía, sembla que facis playback. Perdoneu, eh? No, no, no. Però veus com hi ha gent? Mira la Corella, com està cantant. Ella està cantant aquesta cançó. També l'Angelet està cantant la cançó, també la Vinyi. Però el senyor Plans, per exemple, està mort. Obre els ulls, senyor Plans. Mira l'Elisa, l'Elisa està morta també. La diva està cantant això perquè l'obliguen a cantar, pobreta. Ella no vol cantar. En canvi, mira l'Elisa, que feliç que està, que bé que ho canta. O l'Helena. Diva. Podeu callar i escoltar? Sents això? Diva, sents això? Digues, doncs això està ben cantat. Això està molt ben cantat. És d'una cantant de gran categoria. Deixa de fer aquesta cara. Que després et fa una crítica a l'Infern en Blanc. Què diuen? Explica'ns què diuen de tu. Que una pàmina molt encertada. Una pàmina molt encertada en mans d'un senyor que veu òpera, bàsicament veu òpera, que és el Joaquim Hernández, vol dir que si no fos veritat, no ho tenia per què dir-ho, entens? No és que li caiguis bé,
és que li vas arribar. Ara, imagina't, deixa de cantar amb aquesta cara i posa una cara de cantant, que no vol dir de tonta, vol dir de cantant. Hem de progressar també amb això. Ho enteneu, noies? Sí. Vosaltres ja sabeu que jo us he repetit 50.000 milions de vegades quina és la cosa que jo considero més avorrida del món. Va, qui ho sap? Molt bé. El cant coral. Clar, és el més avorrit del món perquè normalment ho canten uns senyors que van vestits de negre o la partitura així i són peluts o gordos i despentinats i lletjos. I és clar, si fossin uns tios guapos. Però vosaltres sou guapes. I guapos. Sí, sí, clar, aquí hi ha substància, vull dir, qualitat. Però clar, sou guapes, per tant, el tema guapura ja està solucionat. Sí? Ja? És un cor sexy. Llavors, però clar, si canteu així, ja torneu a ser com els senyors peluts i granelluts que canten allà, que dius, home, tio, però posa recte, home, ni que sigui una vegada a la vida. Si feu les cares que feu quan canteu, carinyos, no us donaran el primer premi, ni a cors de cambra, ni a infantils, ni a rates de claveguera. No, perquè s'avorriran, i em va passar una vegada, i tornarà a passar segona vegada. Jo us ho dic. Nada d'eso! Fins demà, gràcies. Qui comença, el Nomo o tu? No, jo sempre he començat. Comences tu. Quin? Gen, violin, plata. Tres i... Gen, violin, plata, gen, violin, herz, wenn wir zum Kaspel, zum Kaspel, zum Kaspel. Der Kaspel ist krank, der Pferd ist verreckt. Hase mal hinter des Haus, hinter des Haus. T'inventes bastant el text, eh? Però ara l'afinació era molt millor. Hola, has de cantar així, vale? Bueno, una altra cara. Tres i... Oh, du hafe haft a party. Com? O du he? Also, què passarà si et dic que encara t'has de treballar més, això que és el que et diré? Què passarà? Què passarà? Quina és la conseqüència que jo et digui que t'has de treballar més, això? Que no entraré. No, que no entraràs, no. Que no entraràs avui, d'acord? Però ara, plorant, acabes d'esgotar la teva possibilitat perquè no pots continuar cantant plorant, d'acord? I una cosa, estimat amic. La pròxima prova no pots plorar.
veras! Com una tigresa, vale? Mira el piano que fa. Falta línia, carinyo, falta línia. No estàs fent res del que faig jo. Mira el piano que fa. Pam, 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 pam. Alma que accendesi del tuo fervor. Del tuo fervor. Fervor vol dir del teu... de la teva creença infinita. Sponde sui omi divin fulgor. Però això hi ha de ser-hi. Va, ataca altra vegada. Vinga, fot-li. T'equivoques. Pensava que era el divendres la classe de totes les punts. No. Estava apuntat allà a la pissarra. Sí. Ho acabo d'esborrar avui, ara. Ho acabo d'esborrar ara. No, apunteu, sisplau, dimarts de 4 i mitja a 5. És que... És que Ariadna... És a dir, Ariadna és una mica més de compromís. És a dir, no et veig compromesa. Jo necessito l'Ariadna de fa un any. L'any passat, per aquestes dades, tu em cridaves per fer una classe de canestre. És que aquest any no puc fer classes de canestre. I jo et deia, ai, Ariadna, no siguis passada. Va, que ja ho estàs fent prou bé, ja ho estàs fent prou bé, però és que aquest any, doncs aquest any ho necessites. Però és que aquest any no puc. Aquest any no puc perquè he començat el curs i molt fort. Ni les teves? No, les teves, però les meves són divendres, sempre les faig. Bueno, però hauries de tenir en compte que aquest curs tenim un concert molt important, que són els concerts de Tolosa. O sigui, tampoc puc amb tot, o sigui, jo el divendres puc, i perquè la meva classe de cant ja vinc dilluns i divendres, és que, i és que els caps de setmana, o sigui, estem assajant, llavors... Però també esteu estudiant.
Home, no s'estudia molt, eh? Vull dir, o sigui, jo al cap de setmana passat no, vaig estudiar poquíssim, totes les zones lliures que intentava trobar. I o sigui, durant aquesta setmana el que estic fent és estudiar cada tarda. Està molt bé que li dediquis molt de temps als estudis, eh? Sí, això sí, ho hauries de donar. Sí. Molt bé, estàs fent molt bé. Però no descuidis altres coses que ja feies bé. Perquè creiem que val la pena. Perquè si no seria una veu i una alumna, com tu, desaprofitada. Ho entens? Dóna't l'oportunitat de viure d'aquell don que t'ha donat Déu, ho entens? És a dir, que això se't dona fàcil, doncs fes-ho. A veure, jo què puc fer? Escriure d'esquerra a dreta o de dreta a esquerra o amb les dues mans? Doncs fes-ho. Si tens aquesta habilitat, desenvolupa-la. Si tens l'habilitat de la veu, doncs desenvolupa-la. És a dir, estigues al tant. És que si no, no ens en sortim. I tan important ets tu com l'Elisa. Ja ho saps. L'única cosa que si l'Elisa falla, es notarà menys que si falles tu. Certo o no? Oi que sí, que es notarà més? Però llavors quina té més responsabilitat a dintre de tot l'engranatge? Tu, perquè ets major. I mentre més grans ens fem, doncs més responsabilitats hem d'assumir. Per culpa del Cor Vivaldi, suspendré les assignatures. No, és que m'he dit això. Sí, ho has dit. No. Per culpa de que no tens temps per estudiar. Qui et treu el temps per estudiar? No, és que jo no he dit això, jo he dit que després de Tolosa jo estaré molt contenta si guanyem un premi. Clar. Però llavors vindrà totes les preocupacions dels estudis, jo només he dit això. Clar, però per què? Perquè no hauràs tingut temps per estudiar, no? És això. Clar, ja ho sabem, ja ho sabíem. Quan et vas apuntar a Vivaldini sabies que tindries menys temps. I ara s'acosta, estem a una setmana del concurs. I és un moment molt crític, tots estem patint. I tots estem estressats. D'acord, tens tota la raó. Tu has de fer més esforç. Però continues sí, decidint tu. Tu has de fer més esforç, però tu, en canvi, tens una veu fantàstica que no se la salten dos... O sigui, que potser no n'hi ha una altra, la veu com la teva al cor. Així ho saps perquè t'ho han dit 54 vegades. Clar. No? I quan has fet la sala mater l'any passat, doncs vas quedar com una reina, igual com vas fer la Pamina, vas quedar com una reina, sí? Que no se la salta bon toro. I molt bé. I allà hi havia nenes que estudiaven menys que tu, però tenen també menys veu que tu, que lluïen menys que tu. Clar. Captes això? Que no sortien a la crítica, en definitiva. Captes? Vale, doncs, noi, doncs ja, de tot hi ha la vida. O sigui, tu has d'estudiar més coses per tenir els resultats. Vale, ànim, però és que tu tens una realitat, tens una qualitat musical que val molt la pena que la desenvolupis. Això ja ho hem dit sempre. Però és que val molt la pena si vols tu fer-ho. Clar. Tu has de, si vols fer les dues coses. I ara estàs en l'època de fer les dues coses, perquè tens l'edat per fer això. Saps què t'està dient l'Òscar? No. Que tens unes condicions i un futur com a cantant que no permet que tinguis dubtes i que et queixis perquè no tens temps per estudiar. Perquè val la pena fer l'esforç de buscar temps per estudiar per cultivar la veu que tu tens. Se rupo que suetona.
15. És fantàstic la feina que fas. Ara hem posat ja totes les peces per obtenir el primer premi. Ja les tenim totes portades, que és la feina. Ara no, cal acabar el treballillo, hi ha els concerts, tot això, però les peces les hem posades totes. Després ja veurem què passarà. Però avui és l'aniversari de la Floreta, Angelet meu, i això és més important. L'altre dia, passejant pel carrer, vaig veure una propaganda de la Timberland que deia Best then, better now. I ells, el mateix. Quan hi vam anar el 96, ja van ser els millors. Però ara són encara millors. Tornarem amb el primer premi o no tornarem? Bueno, noies, a veure, la primera cosa que us volia dir és que no hi ha res pitjor que arribar a un lloc de nit i plovent. És una de les pitjors coses que et poden passar. Això li passa amb un exèrcit professional, arribar a un campament de nit i plovent i es caguen les calces. M'agradaria molt que us mentalitzéssiu que hi ha una cosa vital i important i definitiva, que és no passar fred a la nit. Tothom té flassades, tothom té controlat. Només una flassada? Vale. Aquí fa calor, eh? Però ja, sí, però per si aquelles coses de la vida a la nit fes fred, tingueu prevista posar-vos l'abric a sobre els peus o el que sigui, però prohibit passar fred, perquè si teniu fred a la nit, l'endemà no tindreu veu. Sí? Que descanseu. No, Ai, Carlota, que fa cosa, eh? Tu vaig? Tu puc fer? A veure, tu col·loques?
És així, Elena. No passa res. Et miro. No, no, no. Posa-ho, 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 posa-ho. Apreta el botó. Ai, va. Fan per acostumar-se al clima, suposo, perquè com que venen del tròpic... Hoy quiero brindar por Tolosa y por vuestro prometedor horizonte más allá de todo. ¿Qué es? Que lo que ha dicho es tan bonito. Nuestro recorrido es exactamente el mismo. Navegamos juntos por ese mar de la música maravillosa y llegaremos seguro a la misma tierra prometida, al mismo El Dorado, que es ganar en Tolosa. Pero hay un pero. Solo puede quedar uno. Bueno, así que tengan suerte, pero no tanta como nosotros. Mireu la cua que hi ha a la dreta. Bueno, ara a l'esquerra. Ara sí que podeu saludar, aquesta gent. Xavi, més lent, perquè el Xavi és l'estat. Bueno, pararem aquí. Noies, abans que un concurs està al respecte, eh? Ja. No vull sentir ni veure cap cara que demostri ni respecte, ni antirespecte, ni despreci. No, la modèstia és la consigna, d'acord? La modèstia, sempre, sempre, sempre ser modestos. No, eh? Allà darrere, sempre. Encara que siguem els reis del mambo, que no ho som. Que no ho som, perquè només som veus. I les veus són molt delicades i també ens equivoquem. Així és que tothom al seu lloc, pensant en el que hem de fer i endavant. Aina, 4 casas, 12 años. Lo voy a tener que apuntar luego todo. Julia, 10 portales, 12 años. Muy bien, bueno, ¿vuestra primera vez en Tolosa? Sí. ¿Y cómo venís? ¿Ilusionadas, contentas, sí, nerviosas? Un poco nerviosas por ver cómo saldrá todo, pero ajá, contentas por estar aquí. Vale, ¿y esto de la mascota o qué es exactamente? A ver, cuéntanos una historia, Anna, que esto nos gusta mucho a nosotros. ¿Cómo? Fue el cumpleaños del director, ¿vale? Y su hermana, creo, le regaló este pajarito. Y es como nuestro amuleto de la suerte. Y pues lo llevamos siempre ahora. Uh-huh. No sé, es del director. ¿Cómo se llama? Creo que lo, Cotorito. ¿Cotorito? Sí. Vale, pasamos. Thank you.
Què tal la petita diva? Bé, molt bé. El piano amb la petita diva? Bé, aquí... Fem des de Echo Choir, O Hark. 3 minuts, Òscar, per i quart. Vale. Echo Choir, sisplau, O Hark. Aneu més lluny. Vale, gràcies, noies, molt bé. Mercè, alguna cosa? D'acord. Sicut. Gràcies, molt bé, perfecte. Gràcies, bravo, bravo, bravo. 30 segons de la Margarita. 30 segons de la Margarita. Tothom té lloc. Sí? Sí? Vosaltres també o no? Sí. Sí, pots vindre cap aquí, per la gran, eh? Pots vindre més aquí. Ja és l'hora, ja és l'hora. Marxem. Gràcies, ja està. Ja està, ja està. Ja estamos, ja estamos, ja estamos. Molt bé, nois, molt ben fet. Bravo.
damos paso. Por lo tanto, al coro catalán, Cor Vivaldi. Thank you.
Silenci. Tens un sucre? Tens un sucre? Tens un sucre? Seu. Això s'ha tirat a terra? Sí. Nenes. Falta el sucre ara, eh? Silenci, escolteu. Som les millors del món. Del món. No, no, és impossible, és impossible. No hi ha un altre cor així, és impossible. És impossible fer-ho més expressiu. No, no ho sabíeu, vosaltres no ho sabíeu. No ho sabíeu que era impossible i ho vau fer-ho. És impossible tenir un cor així en una escola normal. És impossible, ningú no ho ha aconseguit. Enteneu? No és un cor de Barcelona, no és un cor de Catalunya, és un cor d'una escola de gent normal. Però només per això que heu fet avui, a mi m'és igual si us donen el primer premi, o el segon, o el tercer, o no us en donen cap. Teniu el primer premi, el teniu, perquè us l'acabo de donar jo. Us l'acabo de donar jo, vale? Jo també hi entenc. Sou fantàstiques, fantàstiques, immillorables, totes. Però, de veritat, estic tan content que hi sigueu, no perquè sigueu extremadament bons, ja ho sereu, però sou tan, tan, tan bona gent, tan macos, que dona molt de gust tenir-vos. De veritat, no us puc dir coses més maques perquè no tinc més, ja no tinc més literatura. Us estimo moltíssim, de veritat. Ha costat, però al final ha sortit, eh? Ho has aconseguit? Ho has aconseguit? Oh. Bueno, ho recordaràs tota la vida, això. Ai, mare. Foto de família. Va, rieu, que no rieu. Una careta de cancionista que ho va fer molt bé. Jo, ha hagut un moment que fins i tot m'he emocionat. Quan ha sortit el solo de la llàgrima i heu entrat, m'he quedat. Molt bé, carinyo. I la coreografia del final ha sigut espectacular. Força bé, força bé ho heu fet, eh? Passar hi ha molt nivell, eh? Molt, molt. Molt bé, molt bé. I has fet el moviment just, eh? Perfecto, ¿eh? El psicotrucutu. Pensaba, digo, a ver si se nos cae alguno, porque no tenéis mucho espacio. Ha sigut brutal, pero brutal, ¿eh? M'ha encantat. Ha valgut la pena tot. I no se m'ha vist un cabell que se m'ha caigut, que no m'he pogut treure. No, que va, ho fem molt bé. Gràcies. Sí, com, qui us ha agradat més? A mi, vosaltres, jo he votat que vosaltres. No, no, perquè el jurat és de saber el criteri que gasta. Sí, no, clar. I segons el criteri que no, fins al que es venia molt. Estem al mateix vaixell. Ara això és molt dur. Molt, molt, molt heavy ara, haver d'esperar. A veure, és normal que no nos llamen siendo tan tarde porque son las 11:40. ¿Tú qué crees? Estamos sufriendo. Ahora mismo. ¿Pero tú dices de llamarlos a quién? ¿A Luismi? No, al que nos coordina a nosotras le llamamos y nos ha casado a ver qué dice y ya está. No, no, habla lo que tiene la gana. O a ver, espera, lo que tú quieras, faltaría más. Están trucando. Es posible que no trobem a ningú, ¿eh? ¿També? Sí, tranquil. El organitzador. Aquesta de trucada depèn. Has de fer una cosa, has de fer una cosa.
Xavi, que això vida Mariana és... nao Coro Vivaldikin eta daude nola ez duten deitu eta guztia eta esan ziguten gaur atxaldeen... Bai. Vale. Vale, va, mi esquerre. Agur. Espera. Coro Vivaldi terceros. Vivaldi. Terceros. Doncs mira, tercers. Bueno, què farem, nois? Sap greu per vosaltres. Moltes gràcies. Estic amb vosaltres, vale? Sí? Ara et tomes. Però, a veure, això no treu, no treu ni una mica tot el que heu fet. O sigui, el mèrit està, o sigui, està fet allà, ho heu vist tothom, ho han vist els vostres pares i ho ha vist el públic, ho ha vist gent que en sap molt, que opinaven que el primer premi era per vosaltres. Ha sortit el tercer? Doncs mala sort, eh? Vale? No, Martina, de veritat, jo també ploro amb vosaltres, de veritat que ploro amb vosaltres. Vale? Però bueno, escolta'm, és una confirmació de que continuem sent un bon cor. Bueno, va, sí? Aixequem el telón. No us volia deixar que us anéssiu a dormir sense donar-vos les gràcies a cada un de vosaltres per aquests dies de música, per aquestes actuacions. No pot haver-hi un cor millor. Jo no us canvio per res, ni per Praga, ni per Rússia, ni per Xina, ni per Txecoslovàquia. És a dir, no, simplement perquè heu estat fantàstiques, heu estat impressionants. Res d'això us pot fer dubtar que el camí que heu seguit ha valgut molt la pena. D'acord? Ha valgut molt la pena. I demà anirem a cantar allà, a recollir el tercer premi en dignitat, a fer-ho el més bé possible que es pugui, i després ens anirem cap a casa. I dilluns ens tornarem a veure les cares i seguirem treballant perquè dissabte tenim un concert. I després, dissabte, ens tocaran al Liceu amb el mestre Pons, amb l'Atlàntida. Doncs seguirem treballant i provarem un altre concurs o provarem la cargolada de Lleida. Que descanseu. Bona nit. Bona nit. A quina hora? Adéu, guapo. Tu vindràs bon a mi amb cotxe i el Xavi se'n va amb cotxe amb els plans. Adéu, senyor Plans. Que tinguis bon viatge a tornar. Demà ens veiem, eh? Adéu, Quitet, guapa. Adéu. Adéu, bon viatge. Baixem ara, tenim el pau malalt. Va. Ho guanyem tot. Petita diva, petita gran diva. Saps què és el millor d'això, petita diva? Saps què és el millor d'això? Mira, dues coses. La primera és que demà et tornaré a veure. Vale? Demà ens tornarem a veure. I demà tornarem a començar. I la següent és que vas cantar molt bé. Vale, va ser la petita diva de sempre. Aquest és el temps, aquest és el de la mida. Sí? Estic cantant amb ella, doncs ara marxo amb vosaltres. No sé on està la mama, està allà la mama. Vale. Adéu, adéu, adéu. Every piece of you I've ever feel
lies. I don't know anymore. Oh, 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 oh. Anymore. Oh, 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 oh. Bon dia, Nomo. Bon dia. Com estàs? Que pentinat no m'agrada massa, Nomo, eh? Jo no em pentino. Hem de canviar, eh? Et donaré una màquina d'afaitar d'aquestes i zzzm, fas com jo. Enganxa't. Vaig a parlar amb la Pilar, jo, perquè... Vale? Quedeu-vos aquí, moriu-vos de fàstic un moment, sisplau. Vale? Vale, muchachos, adeu. Després us diem el veredicte. Don Guillermo y su piano. Oscar, ¿te va a agradar la foto? Ya, gracias, buen día. Sí, també hi ha, també li he explicat avui a la mare per remei. Avui hem tingut proves reclutives. Emoció, llàgrimes, histèria. Eh? Però finalment tenim els resultats, el jurat ha deliberat i tenim els resultats. Primer de tot, cum laude, serafins clamavit, et boca aperta est, et collus non estiratus, nuncus plus, al senyor Joel Llobi. I aleshores, la senyoreta Huguetti... De serafins clamavit, aleluia, aleluia, al Nomo! Un, dos, tres. Saluda, Nomo. Moltes felicitats.
I ara seguim amb el show. Ave Maria del Holst. Ja, anem-hi? Un, dos, i. Benedicta tu. I. Steige, steige, schwebe.